pues nos presentamos, ¿no? Yo soy Irene de la Asamblea Feminista de Valencia. Y yo soy Mireia. Y entonces, pues la Asamblea, nació a raíz de las huelgas del 8M, ¿no? Esas huelgas vienen de otras huelgas. En 2017 la huelga argentina, que aquí se convocó también, porque el feminismo siempre ha sido internacionalista y entonces siempre estamos conectadas todas. Y aquí se vio que había como mucha sensibilidad en cuanto a la huelga, porque pensábamos que era un momento oportuno, ¿no? Estábamos hartas. Y entonces al año siguiente también había habido una huelga en Polonia que también había dejado, que se llamaba el Viernes Negro, ¿no? O algo así, que también había dejado muchas ganas de, además ahí más complicado, ¿no? Y entonces en 2018 hubo unas reuniones no eran asambleas entonces, pero de colectivos de feministas del Estado, en Elche primero, luego en Zaragoza, y en Elche ya éramos 100 mujeres y ya pensamos que podíamos tirar adelante y convocar la huelga, una huelga feminista para el 8 de marzo. Entonces ya en cada sitio, aquí empezamos siendo la Asamblea del País Valencia. Convocamos después de todas esas, ya primero conectamos y luego después de Zaragoza, que era la segunda Asamblea General del Estado, convocamos una asamblea para ver un poco, y ya, es que enseguida fue alucinante porque enseguida hubo mucho entusiasmo, se formaron comisiones, etcétera, y fuimos a la huelga 8M. Después ya nos quedamos porque era como todo muy grande, porque es que hubo más encuentros en Gijón, y ya después de las huelgas para ver en Valencia, para ver un poco qué hacíamos al siguiente 8M, pero ya cada asamblea iba haciendo también sus propias acciones, entonces se nos quedaba un poco grande, por supuesto a nivel estatal, aunque seguimos teniendo contacto, y también a nivel del País Valencia decidimos que mejor cada sitio se quedaba. Entonces nosotras ya éramos la asamblea éramos la asamblea 8M de la ciudad de Valencia. Sí, i també també com el context que n'hi havia en aquest moment era que el moviment feminista estava cada vegada com agafant molta més força, perquè al final, no, per el que ha dit Irene, que al final les violències cap a nosaltres cada dia anaven a més i n'hi havia com una conscienciació molt més gran que, evidentment, sempre ho hem dit, no? Feministes han hagut sempre, esto no és nou i no és que hem vingut així ara nosaltres de noves, però és cert que a València, per exemple, sí que n'hi havia com una necessitat d'un espai feminista que fos anticapitalista, no? I que veguera des d'ahí. Evidentment hi ha molts col·lectius feministes a la ciutat, però no n'hi havia, almenys, no? Durant el 2018, feministes anticapitalistes, antiracistes, i que tingueren clar que acabar amb el sistema no era només acabar amb el sistema patriarcal, sinó que també el capitalisme també s'estava fent violència cap a les dones. Llavors, amb tot aquest caldo de cultiu, no? I a l'haver organitzat una vaga que sabem, no? Com va ser la del 2018, que va ser tot un èxit en tot l'estat espanyol, però concretament a València va ser molt gran, no? Mogolló de dones als carrers, la manifestació una de les més multitudinàries. Des d'ahir sí que vam fer com una reflexió des de l'assemblea no podem només dedicar-nos a organitzar el 8M, perquè a València realment sí que n'hi ha molta gent, n'hi ha moltes dones que volen estar en el dia a dia en un col·lectiu feminista, i aquesta necessitat sí que està, i que volen estar en un col·lectiu feminista que faci una lectura anticapitalista també del que està passant. Per això vam decidir quedar-nos com a assemblea, i sí que evidentment fer com una cosa molt clara, i era el de vertebrar-nos per barris. O sigui, nosaltres el que tampoc enteníem era que fer una assemblea en la que des de la ciutat es dirigira com tot el que s'havia de fer, no? Sinó que tot el contrari, que al final, si realment érem assembleàries, el que teníem que fer era veure, no? des dels barris, veure quines necessitats n'hi havia en els barris i des d'ahir organitzar-nos entre totes, no? Perquè al final, evidentment, hi ha violències a Benimaclet com hi ha violències a Russafa,
però al final n'hi ha una especificitat de Russafa que potser Benimaclet no té, però estan totes juntes, també tenim una força molt potent i crec, no? Jo crec que sempre això per a nosaltres ha sigut com un dels elements superdiferenciadors també de l'Assemblea Feminista de València, que no és un col·lectiu que se reunís una vegada al mes, només dones que només militen ahí, sinó que realment és la representació de molts barris que estan dins d'aquesta assemblea. Sí. Es que no sé si quieres explicar un poco cómo funciona la asamblea. Claro. Sí, yo quería además añadir que sobre el origen, que aparte de, bueno, pues que el movimiento feminista ya existía, aparte de esas huelgas que contamos, coincidió a nivel de contexto la manada, lo de Juana Rivas, entonces ahí había una rabia, unas ganas de decir basta, que era realmente ese momento. Pues la asamblea, eso es lo que dice Mireia, ¿no? Que había esa necesidad de, primero, de más comunitario, ¿no? A pesar de seguir conectadas, pero pensábamos que se hacen más cosas, y luego pues eso, que se viera bien, que somos anticapitalistas, antirracistas y eso. Entonces primero empezamos, necesito beber agua yo, empezamos empezamos con las comisiones, ¿no? Primero, eso era al principio porque era lo que se hacía en todas las asambleas, y además, bueno, era importante porque era antirrepresiva, cuidados, ¿no? Básico, inmigración y laboral, educación y consumo. Que es la sí que es más complicada, que no acabamos de encontrar y entonces luego hicimos las asambleas de barrio, Russafa, Benimaclet, Ciutat Vella y Pobles Marítims. Ay, se me seca. Vale. Y sí, pues sigue tú. Vale. Un poquet com que des de l'assemblea el que se va veure era, per una banda, no? Que tinga com un eix temàtic, i per això aquestes comissions que siguin com temes concretes que s'han de treballar, i per altra banda arrelats al territori, no? I entonces al final pues, per a nosaltres com que tenim una estructura que per una banda pues, n'hi ha dones que estan en el seu barri, amb la seva quotidianitat, però que alhora pues, en la comissió de comunicació o en la comissió antirepressiva es relacionen amb dones d'altres barris, perquè entenem que també, com que això també és important, perquè al final si algo per a nosaltres també és important del feminisme és portar-ho en el dia a dia, no? I de com ens relacionem, no? Al final sempre ho parlem moltes vegades, quan nosaltres estem en un col·lectiu mixte sentim altres coses i ens organitzem d'una altra manera, i les assemblees feministes ho fem d'una altra manera, entonces també les relacions personals per a nosaltres són importants, i poder conèixer-nos entre nosaltres sí que era important, perquè si no, si al final el que anem és a una assemblea una vegada al mes, no se coneguem, no tenim una quotidianitat, no hi les mateixes coses que quan ens relacionem, no? Que quan pues, al final pues, nosaltres, jo estic a la comissió de comunicació, pues, al final amb les meves companyes de comunicació no compartisc el meu barri, però sí que és a comissió i al final no, se creen unes sinergies que sí que és bonic, i el que deia abans, no? Com que és superimportant el de descentralitzar, com descentralitzar aquest espai i descentralitzar aquests poders que també se donen en les assemblees, no? I que al final pues, que una veïna d'un barri, no? D'una veïna del Cabanyal puga militar en el seu barri tranquil·lament i no, sense necessitat de tindre que anar pues, una vegada al mes a la ciutat, al centre de València a organitzar-se, sinó que m'organitze des de la meva quotidianitat. I això també ha afavorit molt el que sobretot des de cada barri puguem tindre relació amb les entitats que estan en els nostres barris, no? És a dir, pues, al final, per exemple, sí que n'hi ha com molta relació entre l'Assemblea Feminista de València i col·lectiu, per exemple, com entre barris, i això afavoreix que estiguen, no? com les dues assemblees en relació, però que després els sindicats de barri o assemblees de barri estiguen en relació amb les assemblees feministes del barri, no? O sigui, l'any passat, per exemple, en el 8M, el que vàrem fer va ser pues, que Benimaclet, l'assemblea feminista se va ajuntar amb Cuidem Benimaclet, no? En el Cabanyal, amb el sindicat del Cabanyal. O sigui, intentar també que des de les assemblees feministes fem xarxa i fem barri amb altres col·lectius que estan també en el barri, no? I fer el mateix a nivell de ciutat, no? Pues quan se va fer la manifestació contra la llei Mordassa, l'assemblea feminista va estar allí perquè considerem que és important posar-li en qualsevol lluita la perspectiva feminista, no? Pues que quan muntem una mobilització antifeixista necessitem que les feministes estiguem allí i que n'hi hagi aquesta vessant feminista també, per tant, com que les relacions, no? amb altres col·lectius per a nosaltres sí que és important. O sigui, el que no podem es fer assemblees feministes que estiguen aïllades de la realitat que pasa a la ciutat. Es que parece que si no estás como sí, muy buenas ideas, pero por encima de no estás en la realidad, en la... Sí.
I llavors un poquet com per activitats que hem anat fent, és cert, no?, que per a nosaltres és veritat que com que l'escenari on hicim com a exposar tot el que som són els 8M, i això és veritat, no? Són els 8 de març i els 25 de novembre principalment. Sí que intentant un poquet com fer com una reflexió, no?, de que per nosaltres no és només important el 8 de març, perquè pareix, i menys estos últims anys, que pareix que el 8 de març tot el món pot eixir al carrer, siga de la ideologia que siga. Llavors per a nosaltres és important posar-li aquesta càrrega, no?, més política, i per això pues, el segon any, per exemple, que ja no n'hi havia vaga feminista, doncs vam fer com 8 dies de revolta, no?, per intentar com cada dia posar-li una vessant més ideològica i poder parlar, no?, de diferents temes que ens afecten a les dones, o sigui, com intentar traure un poquet del 8M, no?, la força que tenim com a assemblea. I després al llarg de l'any doncs, fer formacions, fer xerrades per a que la gent doncs, pugui també, no?, familiaritzar-se i formar-se en qüestions que importen al feminisme, mobilitzacions quan cal, no? Pues aquest estiu amb l'assassinat de Samuel en Galícia pues, vàrem fer una concentració contra l'LGTBI-fòbia, és a dir, poder també, o sigui, per nosaltres som un col·lectiu, sempre ho hem dit, no som un col·lectiu que està en les institucions, és més, nosaltres no tenim cap relació amb la institució i som autònomes i això ho tenim molt clar, és a dir, la institució que faça el que vulga fer, però nosaltres la nostra lluita és al carrer, o va ser sempre ahí, llavors intentar sempre com respondre, no? Pues, si hi ha agressions, evidentment, respondre, però també poder pues, fer també com aquesta tasca, no?, de pedagogia i de prevenció per a que aquestes coses no puguen passar, poder fer pues, campanyes també per xarxes, o sigui, un poc també com aquesta feina també de difusió per ahí. I després, al final, molt també com que els barris, no? Crec que també lo positiu que ha sigut el d'estar en barris és fer xarxa, per exemple, ¿no? Lo que vareu fer vosaltres de les cadires, pues si vols contar-ho, en Rusafa. Sí, nosotras hace poco hicimos, porque justo por lo de la pandemia, como pues queríamos hacer visibilizar a las mujeres mayores, porque pensamos que no solo ahora, sino siempre, ¿no? Hay muchos prejuicios, ¿no? Etcétera, etcétera, y cuando la pandemia, pues, fueron las que más, bueno, si siguen algunas sin poder salir de las residencias y todo. Entonces hicimos una acción para visibilizar todo eso, porque empezamos primero, porque también estamos en eso de que también tenemos ganas de debatir, porque en realidad las asambleas son recientes, desde el 2018, entonces tuvo todo ese proceso que dice Mireia, primero era la huelga, pero ya no es el 8M lo que nos mueve, entonces también hacemos acciones y también queremos empezar a hacer debates, y ese era uno, lo de las personas mayores, pero al hacer el debate nos dimos cuenta que era importante hacer una acción que se viera, no solo hablar entre nosotras, porque en realidad siempre las cosas quedan bastante claras, y hicimos una acción y vinieron de todos los barrios y del mismo barrio, las mujeres y muchas mayores se pararon y se sintieron como interpeladas, ¿no? Y eso clar, que al final, com que al final estar en xarxa possibilita que això, no? Pues que quan l'Assemblea Feminista de Rusafa fa una acció és elles les que ho munten, però per una banda som totes les que donem suport, i alhora, i la mateixa acció que s'ha fet a Rusafa és que la podem fer en altres barris, no? O sigui, com que això sí que ens dona molta força de que a vegades no cal descobrir la roda, però si Pobles Marítime ha fet alguna positiu i que les ha valgut, doncs altre barri el pot copiar, no? I com que poder intercanviar experiències d'acció creiem que sí que és important, no? I també el de... Cuando hacemos lo de que vamos a pegar los carteles, claro, que ahí sí que se hace en un barrio, pegamos unas consignas y se hace en todos los barrios, es decir, igual si no es el mismo día, al día siguiente, y luego compartimos en las redes, entonces ahí se visualiza mucho lo de la red entre todas las asambleas. Sí. I en què va consistir l'activitat aquesta que vau fer de les cadires? Era una performance, entonces eran mujeres mayores, pero que se viera que tenían, que existían y que te podían hacer. Entonces había una tipo rockera, un poco tipo Patti Smith, había una tocando el tambor, había una también cosiendo, había una bebiendo, dos bebiendo vino,
no me acuerdo ahora mismo todas las actividades que hacía, y luego hicimos un panfleto que explicaba pues todo, con datos de las mujeres que se habían muerto durante el confinamiento y después del confinamiento, y más datos. Es que hay una economista en esa comisión y entonces ella pues se conocía todos los datos y eso, y luego pues eso, todas las reivindicaciones y todo, entonces era muy visual, además muy alegre. Pusimos música, bailamos, empezamos como una decía, como las mayores, así cada una, y acabamos bailando y se juntaron la gente del barrio, y entonces parece tonto, pero llega a la gente. Sí. Y además explicaba, quiero decir, había un panfleto que cortó para que se pudiera leer, però que... Clar, però nosaltres també fem moltes vegades com la reflexió de que és important de fer coses per a la gent. O sigui, al final és com de... O sigui, nosaltres sí estem molt cansades d'un feminisme molt academicista, no? Que se queda en l'acadèmia i que parla per a l'acadèmia. I per a nosaltres, si algo va ser també un èxit en el 8M, és que va eixir de l'acadèmia, no? Que va eixir de la universitat i va explicar qüestions com patriarcat, no? O sigui, com conceptes que per a nosaltres eren importants, se va explicar a peu de carrer, i moltes, no, de les dones que formen part de les nostres assemblees pues són dones a peu de carrer, que és el que necessitàvem. O sigui, al final estàvem com molt cansades d'un feminisme que s'havia quedat en la universitat, que havia fet molts debats interns, molta reflexió, molts llibres i perfectos, però després això no tenia després com una pràctica real, no? I al final, si algo hem après, i en la pandèmia esto ha sigut, no, el gran aprenentatge de totes, és la importància, no, de posar les cures al centre. I això s'ha visibilitzat molt en aquesta pandèmia, i per nosaltres era de necessitem un espai feminista que faça més, que diga, evidentment, clar que hem de dir el nostre discurs, però sobretot que faça, no? Una pràctica feminista. I ahí és on nosaltres veiem com la diferència, no? I una pràctica feminista també en les nostres pròpies assemblees, perquè nosaltres també, evidentment, reflexionem molt, no? De com s'organitzem, de quina manera... O sigui, nosaltres ens reunim una vegada al mes com a Assemblea Feminista de València. Les assemblees de cada barri se reuneixen cadascuna, pues, a vegades millor, unes a la setmana, quinzenalment, seria com vulguin, i després les comissions també tenen el seu cronograma, però sí que l'Assemblea de València intenta com ser aquest espai de trobada. Llavors en aquest espai sí que s'intenta, o sigui, sempre és una assemblea oberta, o sigui, per nosaltres vàrem néixer com a assemblea oberta i entenem que aquesta és la nostra metodologia, però sí que és veritat que sí que considerem que és important que la gent estigui involucrada o bé en alguna comissió de treball o en algun barri. O sigui, perquè si no també és veritat que si només vens a l'Assemblea de València, clar, evidentment pots estar també a l'Assemblea de València i no n'hi ha cap problema. És més, n'hi ha dones que en el seu barri no n'hi ha assemblea i no volen estar en cap comissió i venen a l'Assemblea de València, i ahir totes les dones són super benvingudes, però sí que és veritat que al final t'involucres més si pots estar com en altres espais. I sí que és el moment en el de, per una banda, com el de poder explicar què activitats o en quin moment està cada comissió i cada assemblea de barri, i després ja pensar coses que volem fer juntes, no? O sigui, un poquet ahí com organitzar-nos. I sí que és veritat que ens falta molt i tenim molta mancança, no? de molts perfils que creiem que és important en l'assemblea, però sí que és cert que almenys caminem i és un espai que és prou intergeneracional, o sigui que sí que és un espai en el que hi ha dones joves i que hi ha dones grans, que és veritat que no és la majoria de tot, però sí que és cert, no? Que al final pues, compartir, per a mi, per exemple, personalment, o sigui, a mi m'encanta, no? El poder anar a una assemblea i poder estar amb companyes que tenen 18 anys i amb companyes que tenen 60 anys i poder estar en aquest mateix espai. I crec que això és una cosa que l'Assemblea Feminista sí hem aconseguit, no? I crec que, i com que està com prou assolit, crec que és veritat que depèn també dels barris, no? Que és veritat que potser pues, n'hi ha barris en el que hi ha un perfil molt jove, perquè és la realitat d'aquest barri, però al final, com se juntem després totes, pues, entonces, ahí tenim com aquesta diversitat que crec que és positiu, no? Perquè al final pues, l'acció que se va fer en Russafa per visibilitzar les dones grans és algo que, per exemple, Benimaclet com a assemblea potser no ho hauria pensat per la gent que està en Benimaclet, sí. Però n'hi ha dones grans en Benimaclet. Llavors és com de, bueno, pues, potser aquesta idea que ha fet aquesta assemblea sí que se pot fer a un altre barri on les que estan en el barri no són aquest perfil, però sí que no, el veïnat ho és, perquè al final pues, en tots els barris n'hi ha dones, no? De totes les maneres, i és important el de poder pues, parlar amb elles per poder interactuar i que sentissin que l'assemblea també pot ser, no? part d'elles, no? Que al final aquesta no és una assemblea per vindre, no? a llegir-se un capítol de Judy Butler i comentar-ho, sinó que al final és una assemblea per fer, i en el fer ens trobem totes, no? Molt més que en els diàlegs. I el fer,
no es siempre fácil, vas pues equivocándote, pero eso es lo... Y de hecho, cuando hablas de eso, cuando hablabas antes del cambio y eso, y hemos cambiado el nombre porque hemos visto que ya no correspondía a lo que éramos. Entonces, antes éramos eso, la Asamblea 8M, ahora somos Asamblea Feminista y una colilla que no la ponemos, pero que es muy importante, anticapitalista y antirracista. Sí, i amb el tema també antirracista sí que és cert, perquè al final, no, doncs, com passa en molts espais feministes de dones blanques, i és la realitat, per molt que siguem anticapitalistes, són majoritàriament dones blanques, que sí que és veritat i crec que és un procés que hem anat com fent poquet a poquet de que moltes companyes racialitzades i migrants s'han sentit part també de l'assemblea, no? I ara mateix, ja portem un any amb una comissió de dones refugiades i migrades que se senteixen part, no, d'aquest espai. I és veritat que nosaltres hem fet moltes vegades com la reflexió, no, de com fer, no? Volem com que sigui una assemblea que siga oberta i que realment, pues, no, com que totes les dones estiguem dins, però al final, quan tinga que ser, serà, no? I sorgirà, no? I al final les dones racialitzades us van dir, a dia d'avui ens sentim part de l'Assemblea Feminista de València perquè hem estat, no, colze a colze donant-nos suport en mogolló d'activitats, no? O sigui que si, per exemple, és veritat que ens falta molt, evidentment, no? I ens falta potser molta representativitat, però és veritat que anem caminant, no? I que crec que quan ho hem aconseguit no ha sigut perquè hem posat sempre el nostre manifest de tancament dels centres d'internament, derogació de la llei d'estrangeria, no, sinó perquè en el fer s'hem trobat, no? I a vegades ahí és on s'ha de fer. Molt bé, i quin és l'espai de reunió de l'Assemblea Feminista de València? Clar, anem canviant-nos perquè això, com l'Assemblea de València al final és l'espai de totes, la idea també és que les assemblees també se vagin movent. Entonces, hem estat sempre movent-nos, pues eso, no? Pues Benimaclet, Russafa, Poblats Marítims, intentant sempre en espais col·lectius, no? Pues en el Centre Social Horta, en el Cabanyal Horta, i amb tot el tema pandèmic aquest que ens va pillar just ahir enmig, doncs, evidentment algo online, però sí que és veritat que nosaltres només es va poder fer qüestions col·lectives al carrer, ho vam poder fer, perquè per nosaltres, pues, el que hem dit abans, ens unís el fer i el trobar-nos, i online pues, esto no existia. I entonces sí que intentem pues, això també, com anar-nos a diferents barris. És cert que a barris on estem, perquè si no pues, és un poc complicar la logística, però sí que mourem per a que també totes puguem anar a tot i que no siga només en un barri i que no n'hi hagi com una sensació de l'Assemblea Feminista de València al final és d'aquest barri. No, no? És com de totes i per tant on ens reunim sí que és important també per això. Es no mixta, que no sé si vi que preguntabais, pero eso como que quedaba claro, nos parece tan claro que no lo decimos. Sí. Sí, i després, a nivell de financiació, clar, nosaltres evidentment som un col·lectiu feminista autònom, és a dir, cap relació amb les administracions, però per a res, és a dir, ni per a cap subvenció ni per a res, ni ho volem, o sigui, i defenem molt com este posicionament polític. Per tant, el que fem tot és autogestionat. Nosaltres vam muntar la Fira Feminista fa 2 anys, hauríem muntat fa un també, però vino la pandèmia i no ho va permetre, però bueno, potser en breu es torna. I va ser, aquesta fira, per exemple, que sí que va tindre moltes despeses, el que vam fer era com de tot el que costa per el que anem a rebre d'altres coses, però en cap moment no tenim una financiació de cap altre espai, sinó que és totalment autogestió. A més, nosaltres sí que tenim una caixa de resistència perquè per tot el tema de les 2 vagues i per les accions també directes que fem rebem repressió, perquè evidentment en aquest sistema, quan vas a pegar-li al sistema, la seva manera de respondre és reprimir-nos de forma econòmica, i llavors sí que fem moltes activitats també de merchandising, de bolses, de bragues, de cafetes, per intentar tindre una caixa de resistència per a poder fer totes les accions que volem fer i poder, evidentment, que cap companya tinga que assumir econòmicament les seves accions i que sigui una qüestió col·lectiva. I és cert que això també ens ha donat con molta força i molta visibilitat. Nosaltres sempre ho parlem des de la Comissió Antirepressiva, ho diem, que la repressió intenta aïllar-nos, que no fem, que no iscam al carrer, i nosaltres com a Assemblea Feminista és cert que ens ha enfortit molt, perquè ens ha fet tindre que fer campanyes, tindre que explicar, anar a Manresa a explicar el que ens està passant, i al final ha fet que tinguem molta més xarxa i que nosaltres siguem molt més potents, o sigui, que ha aconseguit com tot el contrari. I també, si parlam de xarxa, Irene ho ha dit abans, que nosaltres quan vàrem sorgir la nostra relació
a nivell estatal amb altres assemblees feministes de tot l'Estat i la relació continua. És cert que les vagues va ser molt més potentista coordinació i ara mateix estem coordinades per saber un poc què fem totes, però no fem com tanta acció directa juntes. I sí que el que també vam decidir fa 2 anys era també fer una mena de coordinació amb els col·lectius feministes anticapitalistes dels països catalans. I ahir també estem organitzant i també intentem el 25 de novembre fer alguna acció tots els col·lectius alhora el mateix dia. L'any passat vam fer una performance de les sabates roges en tots els barris de València i se va fer en mogolló de ciutats de tots els països catalans. O sigui, com que per a nosaltres l'estar en xarxa amb altres col·lectius més enllà de la ciutat també és important i creiem que això també ens enfortís. Doncs, tant a nivell estatal ha sigut important en un moment i ara està sent el més a nivell de països catalans, però al final és el d'estar enxarxades perquè és això, no? Al final el que ens passa a nosaltres passa també, no? en altres llocs. I si alguna cosa ha demostrat el moviment feminista és que ha sigut molt potent, no? I està sent com un dels agents que més està donant, no? a l'estatus quo perquè estem organitzades, no? I perquè també fem reunions a nivell d'Argentina, no? O sigui, com que és important, no? Com aquesta xarxa. I abans has parlat de que creies que hi havia algunes mancances al col·lectiu com a perfils. No sé si podries parlar d'això o nous reptes que creus que heu de tindre en compte i canviar i això. O sigui, jo crec que és veritat que jo soc molt crítica i a millor no és així com supercompartit, no? Però com que a mi sí que em passa, no? Que al final, encara que hem fugit de l'acadèmia, la majoria de les dones que estem organitzades en les assemblees feministes som dones que hem vingut de l'acadèmia. O sigui, que no militem des de l'acadèmia, perquè militem a peu de carrer, però que som universitàries. I això també, no? Marca realment un perfil. Que és cert, no? Que n'hi ha diversitat i cada vegada n'hi ha més, però o són funcionàries o són treballs estables i això també, no? O sigui, no marca les prioritats perquè nosaltres tenim molt clares les nostres prioritats, no? I per això tot el treball de les treballadores de la llar i de les cures per nosaltres és un pilar fonamental de la nostra tasca a nivell polític, però és veritat, no? Que al final no venim d'ahir nosaltres. I per tant hi ha una mancança de que evidentment no som la classe burguesa, això tampoc, i és molt evident, i és cert que en la ciutat de València hi ha altres col·lectius feministes que poden ser més, no? És que venen més d'aquesta classe social i nosaltres tenim clar d'on venim, però més enllà d'això no tenim tant de contacte potser amb dones que realment, no? Venen d'una situació de pobresa. Ja dic que no tots els col·lectius, perquè per exemple l'Assemblea del Cabanyal sí que està fent una tasca molt xula i està com tindre molt més de contacte també amb les dones que també estan en el sindicat d'habitatge del Cabanyal, és a dir, que com que poquet a poquet ho estem fent, però és cert que a dia d'avui, si tinguérem que dir, no? El nostre anàlisi de com som nosaltres, evidentment la majoria és una classe que pot ser una classe precària, no? I de la inestabilitat econòmica permanent del sistema capitalista, però que ens falta potser un perfil més, no? de precarietat i que al final això pot marcar, no? Com un poquet com cap a on anem. I a nivell de reptes sí que això és un poquet el que parlàvem per nosaltres, tot el tema, no? De la precarietat laboral, de les Kellys, de les treballadores de la llar, creiem que és important, no? Tot el tema del camp, o sigui, que són temes que hem anat treballant però que encara hem de treballar molt més ahir, no? O sigui, al final el tema de les Kellys o treballadores de la llar està com molt més en el nostre pilar, però per exemple tot el tema del camp és superimportant i no treballem tant al millor aquest tema i és algo que podria ser com un repte també, no? Cap a estos anys. Tot el tema de l'habitatge, al final la sort nostra és que tenim molta relació amb sindicats d'habitatge d'ací de la ciutat, però al final quan parlem de desnonaments parlem de dones. Llavors, com des de l'assemblea també és important que hem de caminar, no? A mirar també quin model de ciutat volem per a que sigui una ciutat en la que no expulse a les dones, perquè al final, quan hi ha precarietat, som les dones, no? Les que principalment ens expulsen. Llavors, com que sí que són temes que anem treballant, però que potser hem de començar com a posar més el focus en algun d'ells i anar més a tope, perquè és cert que al final és que ens estan matant, no? I ens estan violentant i abusen de nosaltres cada dia i llavors tot el tema de les violències o dels assetjaments és com el pilar perquè ens passa, no? Com molt de sovint, però al final per a nosaltres si partim, no? Des de que som una assemblea anticapitalista hem de posar també, no? Sobre la taula totes les altres realitats que han de visibilitzar-se també. Molt bé. Vale, pues heu contat ahir l'evolució superguai de les activitats, no? Però superbé, cronològicament, un ordre espectacular. I, per exemple, dificultats que diríeu que us heu trobat pel camí a nivell de tant organització interna com, per exemple, relacions en el context local o a nivell de dificultats, per exemple, la coordinació estatal. No sé, un poc en la vostra evolució com a col·lectiu,
quines dificultats destacaríeu que vos heu trobat pel camí? Es que es lo que dije antes, a nivel estatal era demasiado una mega organización y entonces para nosotras era el contrario de lo que queremos hacer, entonces hizo falta en un momento concreto, pero era demasiado. Luego yo no sé si ahí entra la represión. Quiero decir que eso sí que ha sido durante todo el camino. Es que no cambió, que parecía que igual y nos iban a no cuidar más, pero por lo menos no machacar tanto y no fue así. Y entonces eso sí que pero, y luego a nivel de organización... Yo creo que a nivell intern al final pues com que un poquet voler fer com una assemblea que realment siga horitzontal és supercomplicat. Sí. O sigui, i al final hi ha uns poders que estan ahí, que els tenim com molt identificats moltes vegades des de la teoria, però al final la pràctica passa, no? I al final sí que és cert que potser pues, quan hi ha accions concretes en l'acció mateix som molta gent, però en el procés de muntar-lo no som tanta gent, no? I això també és una realitat. Entonces, clar, al final la gent també s'esgota, no? Clar, o sigui, al final pues, tu fas algo i en el procés sou dos, encara que després sabem perfectament que després pues, muntem un pren la nit i es peta, no? I ve mogolló de gent i sabem que després les coses són un èxit, però al final per a nosaltres el procés de com se fan les coses és el més important, perquè al final fer una mani pues, sí està molt bé, però com hem arribat a poder fer aquesta mani és l'important. Entonces, és veritat que a vegades falten mans, que a vegades pues, les coordinacions són complicades, no? Al final, pues, clar, quan més te coordines, més complicat és també aquest procés, però inclús és complicat coordinar-se així amb altres col·lectius, perquè al final pues, pensem de maneres diferents, i sí que és cert que nosaltres, no, al final n'hi ha un avantatge, no? I per a nosaltres és superimportant aquest concepte, no? De ser assembleàries i que l'assemblea siga el més important, per això també fa que n'hi hagi processos que són molt lentos, no? Perquè evidentment pues, nosaltres signar un manifest pues, no és tan fàcil, perquè necessitem pues, que passi per una assemblea i per tant, clar, que passi per una assemblea és que passi per totes les assemblees dels barris que diguen que sí i llavors València diu que sí. Llavors, això evidentment és molt positiu perquè aglutina moltes veus, però fa que n'hi hagi processos que són més lentos, no? I que a vegades la quotidianitat ens demana una rapidesa que nosaltres sabem molt bé i ho tenim clar que no arribem a aquesta rapidesa i no passa res. O sigui, evidentment, quan tenim acords, no? Com que, o sigui, òbviament, no? Pues n'hi ha una agressió, sabem que signem i que responem, o sigui, però és veritat que hi ha altres temes que nosaltres realment necessitem més temps i que al final inclús per a mi no veig ni res tan negatiu, perquè a vegades no, com que aquest sistema ens demana de ja, no? Tot ho hem de fer ja, immediatesa, quan les coses que requereixen immediatesa podem fer, però n'hi ha altres que com que ens han posat uns ritmes que no són els que nosaltres voldríem. Però és veritat que això pues, que a vegades com que costa un poc d'encaixar. Molt bé. Vale, pues, si voleu parlem un poc del moviment feminista, els feminismes en general. No sé si teniu ahí en el col·lectiu referents que vulgueu esmentar o que creieu que, no sé, que vos ha servit un poc de guia o com veieu el moviment feminista en l'actualitat. Us haveu vist canvis, no?, de tot aquest procés que esteu comentant, que ja haveu esmentat molts canvis, no?, des del 2018 inclús abans, però sobretot des del 2018 cap aquí. Sí, yo, perdón, antes, quiero decir que el movimiento feminista, por lo menos del Estado español, estuvo muy activo hace, pues cuando lo de Granada y eso, ¿no? Y siguió, pero sí que es verdad que a nivel social no había tanta, no llegaba o no, por eso antes hablaba de la manada y todo eso, porque es verdad que los contextos influyen mucho. Entonces los colectivos feministas seguían trabajando. Es verdad también lo que dice Mireia, que igual no llegaban porque se quedaban en unas alturas, pero sí que trabajaban. Y luego el contexto hizo que todas las jóvenes, casi todas, se involucraron porque se sintieron interpeladas, se sintieron identificadas con esa lucha. Y ahora hablar del movimiento es complicado porque se mezcla
con el famoso debate trans, queer, que yo personalmente, que ahora voy a hablar por yo, Irene, creo que es un falso debate. Quiero decir, creo que se ha metido ahí cuando muchas feministas no queríamos meternos en ese debate, no porque no nos parece importante el tema, por ejemplo, nosotras en la Asamblea sí que tuvimos un debate sobre si éramos transinclusivas o no, porque es que ya un momento dices, no es de cajón, lo tenemos que decir y que hablar, y de hecho no fue fácil, pero teníamos claro que teníamos que hacerlo, pero todo ese debate que no quiero entrar mucho en de dónde viene y todo eso, pero parece que está dividiendo el feminismo, y yo no sé si yo siempre he estado con las vascas, con las de Barcelona, y seguimos igual. Quiero decir, nuestra conexión feminista sigue siendo la misma, pero todo lo que sale a la luz es como un enfrentamiento entre dos feminismos, y yo, por ejemplo, no me siento en esos, porque yo no insulto, no me parece que insultar sea feminista, no entro y luego, bueno, hay cosas inadmisibles. Quiero decir que el feminismo es, como dijimos antes, puede ser neoliberal, pero bueno, nuestro feminismo es anticapitalista, es antirracista, es transinclusivo, es LGTB, ¿no? Que yo, por ejemplo, ahí sí que me gustaría que reivindicar más el lesbianismo, porque creo que siempre yo me siento como que es un tema que no, ahí sí que es un tema que no tocamos. Bueno, hicimos una charla Biboyo, ¿sí? Que fue súper interesante, y ahí sí que y yo creo que a mí me gustaría que un poco fuéramos hacia ahí, más que otras cosas que dices ya está bien. O sea, jo crec que com que, clar, al final parlar de moviment feminista per mi, o sea, no se pot parlar de moviment feminista perquè n'hi ha com mogolló de moviments dins del moviment feminista, no? I sí, per mi, clar que n'hi ha algú que pot dir que està en un col·lectiu feminista neoliberal, bueno, que s'etiquete com vulgui etiquetar-se, a mi això m'esclata al cap, perquè per mi el feminisme no és això. Però evidentment crec que nosaltres no som les que hem de donar carners o no donar carners, sinó que centrar-nos en el que nosaltres fem, no? I centrar-nos en que, clar que evidentment, o sea, quan tu tens un moviment potent, com és el moviment feminista, que realment està, no, atacant directament els pilars del sistema, el sistema se va a organizar per intentar acallar-te i per intentar dividir-te. I esto ha passat ara i ha passat por los siglos de los siglos i continuarà passant. Llavors intenten conclavar-nos uns debats que no tenen sentit, o sea, perquè evidentment el feminisme, o sea, i l'Assemblea Feminista ho tenim clar, som un espai en el que les dones trans han d'estar, clar que sí, faltaria més, és que han estat tota la vida, o sea, no és una qüestió de que de repente, o sea, han estat sempre, o sea, me referís, o sea, estigueren en Stonewall, estigueren contra el divorcio, o sea, a favor del divorci, estigueren amb els avortaments, o sea, sempre han estat. Llavors, com que ara clavar-nos uns debats que realment són uns debats que el que intenten és dividir el moviment feminista, per nosaltres no volem entrar ahí. O sigui, evidentment reconeguem que hem de visibilitzar, no, amb qui estem, no, i qui està dins del nostre col·lectiu, i això és superimportant, no? El que no podem dir és de, este debat està, jo no lo voy a mirar, no, perquè si no ho mirem i no diguem res, formem part del problema. Però és com de, ja està, estan amb nosaltres, i el que no podem és perdre temps en debats que ens estan intentant clavar des de fora, no? Perquè al final, pues, tot el tema de la prostitució, ho podem parlar, podem mirar, però no parlem mentrestant, no parlem de les Kellys, no parlem de la llei d'estrangeria, no parlem dels centres d'internament, no parlem de les temporades de Huelva, és a dir, que n'hi ha moltes coses de les que sí que hem de parlar i que és on s'hem de posicionar. I de la resta de temes anirem fent, no? Però que crec que sí que és veritat, per mi no és casualitat que n'hi ha ara mateix com un intent permanent de dividir el moviment feminista, perquè l'intent és que el moviment feminista siga molt més feble, però al final nosaltres tenim coordinació amb mogolló d'assemblees de tot l'estat espanyol, que són assemblees que són autònomes, i això també és important. Al final el feminisme s'ha intentat clavar en tots els espais, i evidentment sabem que hi ha partits polítics que estan darrere de certes corrents feministes, no? I que intenten marcar l'agenda, i per això per a nosaltres és important el de no posicionar-nos amb un feminisme institucional, perquè no volem que es marqui ningú l'agenda, no? L'agenda la marquem nosaltres, tenim moltíssims temes que tractar i dedicar-nos a això, i en tots aquests temes
tenim aliades en mogolló de col·lectius d'altres parts de l'estat espanyol i també de la ciutat. Llavors, anem a mirar això i anem a enfortir-nos en això, perquè realment ahir el moviment feminista sí que és potent. Si no fórem potents, no tindríem aquests debats ni aquests intents des de fora de dividir-nos. Molt bé, doncs les activitats en les que s'incideix el vostre col·lectiu, per tant, és en aquesta línia política i feminista que esteu parlant ara. Sí. Molt bé, doncs, no sé, si voleu parlar un poc de les expectatives de futur, projectes, si no són molt d'espoilers, en l'època post-pandèmica o pandèmica encara, però... O sigui, és veritat que hem de... O sigui, que per una banda sí que tenim com un dels objectius i ens ve també de l'estiu, no? El de poder també com enfortir-nos més com a organització i com a col·lectiu, sense perdre aquesta qüestió de oberta i d'assemblea, però necessitem com ser molt més fortes, no? I necessitem com estructurar-nos millor dins de la no estructura, que evidentment tenim clar que no volem aquestes estructures, però hem d'organitzar-nos un poc millor, perquè si no la vida no nos da i hem de fer com moltes coses. Llavors, a nivell intern, hem de començar a mirar-nos un poc més i reflexionar com volem fer les coses, no? Perquè per lo que deia abans, estar en contra dels poders no significa que no existisquen, i existissin, i és pitjor no nombrar-los, a nombrar-los i anem a treballar sobre ells, no? Entonces, bueno, ahí sí que volem fer com una mirada cap endins. Sí que és cert, no?, que tenim debats que hem de treballar, no?, i que, sobretot, no debats que tinguem que treballar que vinguen de fora, sinó que debats que necessitem, no?, pues, vale, pues, a veure, coses, no? Perquè, per exemple, tot el tema de l'habitatge i tal, pues, bueno, hem de veure quina és la resposta feminista a aquest tema, no? O sigui, com que al final vas des d'ahí, no? De, vale, anem a analitzar la situació, no? De les pujades de lloguer i dels desnonaments de la ciutat de València, vale, i quina és la resposta des del moviment feminista? Com que des d'ahí és veritat que ens falta espais de parar i pensar, no? I reflexionar sobre tot això, perquè al final anem en el dia a dia i per això, no? El dia a dia i muntem concentració i fem, però perguem que necessitem una agenda feminista pròpia, no? I que necessitem una política des del moviment feminista, no? No política des de la institució, sinó política nostra, no? De poder fer. I llavors ahí sí que hem de veure, no? De com organitzem tot això i evidentment pensar a llarg termini pues, aquest 8M si fem alguna cosa molt més potent del que s'ha fet ara, i ahí no spoileo perquè no sabemos, però intentar pues, que evidentment el 8M no siga una mani més i que realment tinga un poder, o sea, tinga una vessant combativa, que per nosaltres això és superimportant. I per a que tingui una vessant combativa, pues, evidentment, li hem de pensar i crec que hem de ser imaginatives, no? I si alguna cosa ha sabut fer el moviment feminista és ser imaginatives, no? I fer molta lluita de maneres diferents, arribant a altra gent. Entonces, bueno, crec que també ens toca com uns mesos de ser imaginatives i aquest 8M pues, fer-ho d'una altra manera, no? I sobretot això, no? Com d'anar als arrers i ser supercombatives. Y sobre todo no queremos ser institucionales. Y por ejemplo, si el segundo año no hicimos huelga, que en algunos sitios se hizo huelga, es porque nos parecía eso, que era, ahora todos los 8 de marzo, huelga, y ya pierde todo el sentido. Entonces queremos eso, no caer en esas cosas y ser imaginativas. Y solo añadir que lo de las mujeres mayores, estamos empezando, que no es que ya hayamos hecho y ya lo dejamos, no, es solo eso, nos hemos lanzado, pero ahí seguimos. Si voleu afegir alguna cosa més i també dir com vos poden trobar les persones que vulguin unir-se a l'assemblea. Val. O sea, tenim xarxes socials, tenim Instagram, Twitter, Telegram y Facebook, todo lo que tiene que tener. Esperemos no más cosas, por favor, y si fa falta més que vinga més gent a tirar una mà, que ja no nos da la vida. I és l'Assemblea Feminista de València, i igual, el correu és igual, i això, o sigui, que estem superobertes a això, no? Que qualsevol persona pot vindre, i al final per nosaltres també hi ha una cosa com positiva, i jo esto ho he après molt del moviment feminista, de que és com que, o sigui, que estar organitzada des del moviment feminista, ¿no? Y militar en l'assemblea no és una militància del 100%, ¿no? De aquí a muerte y todo el rato, o sea, que no, sinó que al final permet, ¿no? Pues esto, ¿no? De tindre comissions, de tindre assemblees en els barris, permet una militància també de poder fer a poc, perquè al final jo que a vegades ho tinc com més clar, que pareix que militar sigui un privilegi, perquè és que no tot el món pot militar, ni tot el món pot tindre assemblees totes les setmanes, o sigui, això no és vivible, no? I a banda, no és la vida que volem viure, no? Al final, o sigui, no volem que ens explote el patró i al final s'explotem nosaltres en les militàncies. Llavors, l'assemblea permet, no? Pues el de poder, pues bueno, pues jo només puc fer això, faig això, jo només puc fer això, esto, com intentar també tindre una militància amable. Molt bé, pues per la nostra part
està, moltes A gràcies. vosaltres, vamos. A Muchas vosotras que sois más gracias. bonitas que nada, que vamos. Sí.